portaveu, abans d'ahir va començar Alfa Tour, que és el tour de l'Aitana. Coincidint amb el nom del seu darrer àlbum, la noieta que vam conèixer OT 2017, cada cop ens està deixant més clar que ja no és tan una naneta, que ja no porta aquell serrell i que està marcant el seu propi camí. Avui parlarem de l'Aitana, d'aquest tour tan controvertit i sobretot d'aquest canvi d'imatge tan raro que ha fet. Nadine, tu vas veure OT 2017? Vas ser fan? Vas ser seguidora? No vaig ser seguidora d'això en plan super ultra mega, però sí que estava a l'ordre del dia i estava informada. Exacte, a mi em va passar exactament el mateix. Crec que no vaig ser fan, però tothom coneixia l'Aitana i sí, la Maya. Ah, exacte, totalment. Sí, crec que va ser com un antes i un després. Sí, sí, sí. Jo no era en plan de veure les gales, però sí que, clar, òbviament, coses et sortien i t'enteraves. I, de fet, encara que no t'agradés la música, encara que no t'agradés el format del programa, l'Aitana tenia aquesta cosa que no et podia caure malament. No. Com a molt podies dir, més absolutament indiferent a aquesta noia, però la pintaven com la bona nena, com amb aquella tendresa que és que era impossible no empatitzar amb ella. Bueno, és que aquella bé, sí. Hem de recordar que en aquell moment, fa 6 anys, per tant tenia 18 anyets, la gent que avui en dia es sorprèn perquè l'Aitana ha canviat, penso, home, si en 6 anys no has canviat, fa patir, també. Ja. I més 18-24, que és una edat en la que estàs canviant, experimentant, i més en una indústria tan complicada com és la indústria de la música. Me'n recordo també que, per culpa o gràcies a ella, moltes nenes van començar a parlar d'aquella manera. Ai, no, és que a mi esto a mi no m'interessa. Que és en plan, parla bé, loca, tio! L'Aitana parlava així naturalment, però sí. Tu no. Moltes nenes va haver-hi el boom de tallar-se el serrallet agafat. Va haver molt Aitaner, sí. Te'n recordes? Sí, sí, i encara sí, ara sí. En duren, eh? Sí. Fa patir bastant. De fet, me'n recordo que jo pensava, aquesta noia fa de tot, què és? Cantant. Perquè va fer? Va treure una colònia. Sí. Va començar a fer un munt de remixes. Va fer una sèrie per Disney Plus, que ens estem oblidant, però tot això ella té la seva faceta de Disney. I després em vaig recordar fent aquesta secció que també va fer la seva pròpia col·lecció Stradivarius, de moda. I ara ha tret una Nancy. Clar, o sigui, realment l'Aitana crec que una cosa que li ha passat i que per això en gran part és tan coneguda és que ha volgut acaparar tots els sectors. No em conformo només una Nancy, no em conformo només amb la cançó, també seré actriu. I això té coses bones i té coses dolentes. Home, la bona és que té moltíssima més exposició i, per tant, hi haurà més crítiques i hi haurà més afàlegs, es diu en català, afàlegs, bueno, sí, crec ja que es diu entès. Així, halagos. I res, estem parlant de l'època del 2019, quan ella va treure el seu primer àlbum, Spoiler, amb cançons així. Aquesta! Porque te juro que esta vez voy a cuidarte. A nuestra historia le hace falta una segunda parte. Aunque nos digan que eso nunca sale bien. Si vosaltres busqueu el videoclip a casa vostra, és increïble el canvi d'imatge que ha fet. Aquí, si t'hi fixes, no mira en cap moment a la càmera. O sigui, era super tímida, cada cop que cantava baixava la mirada, va amb aquests jerseis com super amples. Bueno, és molt nena. És una nena, tenia 19 putos anys en aquell moment. És que és una nena que jo penso que va tenir super exposició moltíssima. De sobte. De sobte, perquè clar, ella va entrar sense ser ningú i va sortir en plan que moltíssima gent la coneixia, saps? I ella també, doncs, penso, clar, fiquem-nos en el seu cervell, volia fer alguna cosa, perquè clar, òbviament volia fer alguna cosa, però també estava en plan, què faig, no sé què, doncs jo penso que també el que li van aconsellar que fes alguna cosa així. Clar, me'n recordo de fet que va haver-hi com una controvèrsia molt gran a OT perquè en una de les cançons, quan ja faltava poc, que segurament et sonarà, la Noemí li va dir que tant ella com l'Anna Guerra... L'Anna Guerra, la de Malo. Sí, havien de fer una cançó com de reggaeton i elles es van queixar molt. Que no volien. I el primer que va treure quan va sortir de l'acadèmia va ser aquest reggaeton comercial que la gent es va quedar com una mica loca. Jo crec que al principi ella es va deixar guiar moltíssim i li van dir, fes una mica de balada com vas a quedar-te la que acabem d'escoltar i compensa-ho amb una mica de comercial. A veure, t'he de dir una cosa, el màrqueting ha sigut boníssim i ho han fet molt bé. El que passa que sí que és bastant explotada a nivell visual, ha estat en molts llocs i ha fet moltes coses. En canvi, per exemple, la Maya, que és la guanyadora, diguéssim, no ha fet ni la meitat. Que això en podem parlar també. Perquè sempre els guanyadors són els que menys acaben triomfant? O sigui, acaben triomfant sempre els segons o els tercers. Jo penso també que la Maya no ha volgut, eh? Ja, penso... perquè la Maya no va aprofitar aquella onada. O crec que no ha volgut, perquè, per exemple, el meu millor amic és superfan de la Maya i sempre l'ha defensat moltíssim a nivell de que ella no volia fer això.
Ja. Saps? En canvi, pues, ella sí... Ella no volia fer com el que li obligava ni el que li pertocava. Exacte. No? En vale. canvi, la Aitana penso que sí que és bastant, molt, és bastant comercial i podia sí. haver aquest engagement amb els nens, i saps? Mm. Jo penso que això, el que passa que ella pues, ara s'ha donat compte de que poder tot això que ha fet no és el que realment l'omplia. Clar, perquè és que tot això, primer, 2019 va treure Spoiler, aquest àlbum que hem dit, on hi ha vídeos com Vas a quedarte, bueno, cançons. Un any després va treure 11 razones durant la pandèmia amb cançons com aquesta que tenim al videoclip també. Porque hoy entendí que yo necesito más 11 razones para olvidar. Déjame devolverte las rosas que son venenosas. Aquí ella ja va començar com a fer una mica de canvi. Mm. La veus? A mi això em recorda molt a l'Olivia Rodrigo, en plan, vull ser rockstar, però sí. no puc deixar de ser una bona nena i vesteixo de rosa. I ja va començar a experimentar una mica amb els cabells. Ja no és aquest serrell que portàvem quan fèiem primària, de serrell recte i completament que tapa les celles, mm-hmm. sinó que se'l va obrir, es va fer com aquell canvi en els cabells. Sí. Clar, allà, vulguis o no, va ser un canvi molt gran en aquell moment. Sí. Perquè a veure, l'Aitana... Però és bastant poc. Clar, vulguis o no, era... com un primer... Per no deixar que els fans que tenia pues deixessin d'escoltar-la, però poder abarcar una mica més a un altre gènere. Jo crec que va fer com una primera pasta de dir vull obrir-me més mercats, però tampoc vull perdre els nens, per tant, em posaré aquí al mig. Faré una mica de rock, però segueixo amb el meu pop. És l'únic hit que hi ha a l'àlbum. Tota la resta són cançons que no coneix. Molta gent la coneix, les Aitaners, segur que sí. La gent de Dempeu, nosaltres no les coneixem. I això va ser el 2020. O sigui, han passat 3 anys en els que han passat moltíssimes coses a la vida de l'Aitana. Primer, ha sortit amb en Miguel Bernardo, amb el que va fer aquesta sèrie que es diu La última que hem mencionat. No l'he vist. Jo tampoc, ni intenció. Jo crec que tampoc la veuré. Ara, només em crida l'atenció perquè va ser el desencadenant de la seva ruptura. Exacte, a mi això també em crida l'atenció, és com de rotllo, què va passar? Exacte, bueno, què va passar? Doncs bueno, que ja. Quan us ajunteu a la feina, com diuen, donde tengas la olla, pues eso. Exacte. Després ha col·laborat amb Nicki Nicole. Ja. Que això em sembla com de les coses més grans sí. de la carrera. És xula, la cançó a mi m'agrada. És xulíssima. O la que va fer Mariposas amb San Giovanni. Sí, m'encanta. Sí, sí. Ha fet un directe amb la Katy Perry. És que tinc unes quantes coses que han anat passant perquè em semblen increïbles. Ha tingut la seva època otaku, de tallar-se els serrells i, bueno, els cabells, posar-me'n una miqueta ros, etc. I ara ja l'últim que ha passat és que s'ha tallat els cabells, ha dit prou, ja no vull ser una Barbie, ara sóc una Nancy, per això ha tret la seva Nancy. Exacte. Em tallaré els cabells pels ombros, me'l tanyiré de negre, que bueno, crec que això també és com molt... Sí, però ja ho portava, no, negre? Negre ja ho portava, però és això, és que la gent es pensa, s'horroritza, perquè es pensa que l'Aitana ha anat de sobte. O sigui, de sobte la nena Disney ha passat a ser una nena... És que com ho direm, perquè la gent diu que sexualitza. La xavala té 24 anys, vull dir. Ja. Ha passat a ser com aquesta, la xica mala, no? No, ella en veritat ha anat fent-ho tot lentament. Primer es va tenyir de negre, ara s'ha tallat els cabells. S'ha obert el serrell. Ella ens ha anat deixant pistes absolutament sí, però, sempre. Sí, però vull dir, és que en el cas de... Vale, ho ha fet així, però en el cas de que hagi sigut de cop, que o sigui, vull dir, és la seva carrera musical i és la seva música, vull dir, ets tu qui l'escolta, no t'està obligant a que ho escoltis. Clar, però pensa que també, tant per una mare, que la seva filla és fan de l'Aitana, i feia cançons com Vas a quedarte, com per les pròpies nenes, és impactant de sobte veure com fa cançons com Los Ángeles, que la posarem ara i us llegiré la lletra, perquè sí que és cert que doncs ara ella comença a parlar obertament del sexe. Mientras no sabían, yo te besaba escondidas, eso nadie te lo hacía, me buscabas, me comías, pero fue culpa de Adán, cuando Eva se perdía... Jo he de dir que aquesta cançó em sembla un temacle. A mi també m'agrada molt. Crec que és la millor cançó de l'Aitana i crec que una cosa boníssima d'aquesta cançó és que ella va dir, prou, ara parlaré del sexe normal. Pues sí, tinc 24 anys i follo com una boja. Sí. És la meva vida i parlaré de les coses que faig. I si follo, follo. Perquè abans deia hacer el amor. Yeah. Utilitzava com paraules més. Ens fem quatre petonets. Ella no mencionava ni la paraula sexe en cap moment. I en aquesta cançó, de debò, jo avui estava a l'Spotify i deia, ui,
Yeah. Fa una mica de calor al bus. A veure, jo t'he de dir, jo sóc, per exemple, l'Aitana, sí. Vale? I jo he fet pues, tot això, tota aquesta carrera, que és superbé, la carrera que ella ha fet, i penso que és d'admirar. Però després, per exemple, veig a la Rosalía, saps? Sí. Del rotllo, i, ve, i jo sé que, bueno, no sé, però penso que es coneixen, i l'Aitana veu les cançons que fa la Rosalía, l'èxit que té la Rosalía, parlant així, i ella pensa, i jo no puc fer-ho? O sigui, en plan, jo no puc expressar-me així, perquè he fet cançons, doncs, que poder han sigut una micona més per tothom, diguéssim, però és que a mi també em ve de gust fer això. I per què no puc parlar d'una cosa tan normal avui en dia? Perquè penso del rotllo, és veritat, o sigui, hi ha moltíssimes cançons de moltes noies que diuen guarrades a nivell, com pugui dir guarrades, saps el que et vull dir? I ella, en cap moment, i ara que ho fa, se la critica, i és com, a veure, una cosa, bueno, sisplau, bueno, però si no vols que la teva filla no escolti aquesta cançó, doncs pues no li posis. O porta-la al Disney Castillo, que li ballaran la taza i li ballaran balls infantils, no la portis a l'Aitana. Tot i així, l'Aitana ha anat dient entrevistes que les que més estima són les seves nanetes fans, bueno, que ella no les vol deixar de banda. Però això no té res a veure, que ella no pugui fer una cançó que ella li agradi i vulgui, cony, que per això és la seva música. Are. De fet, a mi em fa molta gràcia perquè quan en Rau Alejandro als seus concerts feia allò de tirar-se al terra i follar-se al terra, no, al revés, li tiraven, es treia amb els sostens i li tiraven, vale. Perquè ens encanta i ens sembla supersexy. Quan ella, abans d'ahir, fa això al tour, el vídeo que posarem ara, la gent es va escandalitzar i el vídeo és aquest. És ella, vale, sobre d'un ballarí fent moviments, bueno, doncs, sexuals. Canta la cançó que té amb el Rels B. I realment, jo us ho dic en sèrio, veient aquest vídeo, no puc comprendre com l'Aitana té tant de hate. És simplement una noia de 24 anys que està trobant per fi el seu lloc en la indústria de la música, una indústria on porta 6 anys, on sempre ha sigut una manada i ha fet el que realment li han dit que havia de fer, i ara s'està trobant, s'està sentint ella mateixa. Li ha costat molt arribar a ser així sobre l'escenari. Recordo que passaven els anys i la gent deia és que no ha canviat de nada des de OT, des de l'acadèmia, perquè no se sabia moure. Ara està fent això, també la critiquem. A veure, una cosa, la gent que està criticant això, sabeu lo que és una puta performance? O sigui, vull dir, ella està fent el seu puto show i a ella li agrada fer això i a part, és que no està fent res raro. És que no és res raro. O sigui, us ho juro que si veiéssiu en plan coses que jo he vist de ballarins en plan que es toquen i no sé què, en el món del ball ens toquem un monton. O sigui, això està fent un show ella perquè tu disfrutis, no perquè mal pensis. És que no està, la cosa no està en qui ho fa, és qui ho veu. Tal qual. Saps? En plan, a veure, una cosa, tu ho estàs mal pensant perquè tu vols. Tampoc és que no està fent res, i està fent així el pit, eh? I si no et ve de gust veure l'Aitana fent balls sexuals, simplement no la miris, és tan fàcil. Però deixem-la fer. Creus que això és sexual? Clar que no penso que és sexual, no, penso que plan... és molt diferent el que ha fet fins ara. Exacte, però pots pensar en plan que algun pare digui hòstia, és que això jo, per exemple, jo a la meva filla no m'importaria que veigués aquest vídeo, no està fent res raro. No, però molts pares sí. Sí, això sí. S'hauran de respectar totes les opinions, igual que s'ha de respectar, i molt, la carrera de l'Aitana, que aquí l'estimem moltíssim. Aitana, sisplau, un dia vine i seu on està ara la Nadine. Oli Wiggis, si voleu recuperar el programa sencer, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify. I si voleu més contingut del Love, ja ho sabeu, a les plataformes d'Eva, TikTok, Instagram i YouTube.